Vam estar 3 anys dient-nos l'Ombre de ton chien i fent versions, i va haver-hi un moment que vam dir, doncs passem a fer temes propis. I va ser quan vam fer el canvi de nom, ens vam passar a Diana Roig i l'Ombre de ton chien, també perquè doncs, vam agafar cançons que jo havia composat i vam treballar a partir d'aquest repertori, arranjant-lo fins a tenir el primer disc. Corro darrere un somni que no sé si tinc davant. Corro per l'aventura de córrer darrere algú. Portar a l'esperit de la cançó francesa, en aquest cas reforçar la interpretació, tant a nivell de text com a nivell musical. El color jazzístic que portàvem treballant amb el tema de les versions i aquesta estructura de cançó més pop doncs són una mica el que dona el color al nostre repertori. I qui digui que m'ho invento ja pot tremolar, mata bé de matar. Mi apellido lo llevo dentro. Un lloc obert, així com una festa major, doncs et permet doncs, que molta gent que no et coneix o que passava per allà o que s'ho han dit o ho han vist a la programació de la festa major, doncs venen a veure't, no? I compartir una estona amb gent que et descobreix de nou és molt agradable a vegades, perquè és com una primera trobada, no? Una primera cita o alguna cosa així, no? Ho tens tot per descobrir, tant ells de tu com tu d'ells, i es crea doncs, una situació de comunicació molt agradable. He matat catalans, russos, grecs, italians, n'he mort de tot el món, també un de Camprodon, uns quants americans, xinesos, mexicans, i ara sabem on són! Vivint a l'altre món.